mira, el Punomia va néixer fa 3 anys i pico, quasi 3 anys i mig, va ser de nova creació i bueno, va néixer per la necessitat que havia aquí al poble de fer un treball amb el que són les noves eines i amb el tema de la immigració. Mira, nosaltres estem en un poble que va rebre una onada als anys 60 d'una immigració d'Andalusia, sobretot, de quasi el 50-60% de la població que havia aquí a Sant Vicent, o sigui que va ser molt important. I ara, últimament, bueno, les últimes onades també de tot el que és immigració de Sud-amèrica, xinesos i bueno, més d'Europa també. I bueno, és una població que també necessita a nivell cultural, no? Pues una miqueta d'ajuda. Bueno, doncs mira, nosaltres fem activitats de formació a tots els col·lectius, per edats, franges d'edat. Estem amb nens, estem amb joves, estem amb persones adultes i gent gran. Ho fem per horaris que hem anat veient que són els adequats, segons les necessitats de la població i la demanda. I fem alfabetització digital d'entrada. I després ho complementem en que són tallers monogràfics. Bueno, a veure, aquí al Punt Òmnia el que està passant des del principi és que bueno, la línia és molt artística, per dir-ho d'alguna forma. O sigui, a mi m'agrada tot el que és l'art i aplicar-lo a les persones i a les noves tecnologies. Penso que és una bona ocasió, una forma de fer-ho, per apropar també les noves tecnologies a la gent d'una forma més humana, no? I bueno, pues sí, hem fet molts tallers que tenen relació amb música, pues, bueno, hem cantat, hem buscat les cançons per internet, després hem cantat, les hem representat, si ha estat amb nens, pues amb els pares, i hem fet cosetes també amb gent gran, adults. Hem fet, l'any passat vam fer un homenatge a lo que era la Setmana Santa. Aquí a Sant Vicenç pues, hi ha una tradició, una mica de la saeta encara, no? En col·lectius pues, d'Andalusia i bueno, vam fer un homenatge de cantar també i sí, la música la veritat és que té presència al Punt Òmnia. Sí, bueno, l'obra de teatre va començar amb un grup de gent gran que començaven a aprendre des de zero. I jo, com a fil temàtic, pues vaig proposar de que expliquéssim les seves vivències de la infantesa. Després van passar a les experiències de la joventut i en les experiències ja de quan van ser adults, pues van sortir pues la migració, el tema de la migració, perquè la majoria eren persones immigrants. I a partir d'aquí, i per la demanda d'una de les usuàries, pues van començar a fer una representació teatral entre uns altres i bueno, d'una manera molt espontània. I bueno, i ja pues la cosa se va cada vegada fer més gran, més gran, més gran, fins que jo vaig fer un guió i ja van participar pues, els nens, els joves van participar també molt en tot el que era la creació de l'escenari, que van fer el tren antic, i bueno, va ser una obra molt rica en molts aspectes. Lo que va a venir a Andalucía, ¿no? Que nos vinimos a migrar aquí, pues lo vean tan chévere. Eso viene a ver. Pues ya está. Y a luego lo que quiere más. Lo que quiere más. Me tengo la garganta un poquito malilla, pero sí, ha gustado.
si no sale más bien sale peor, pero perdonadme porque llevo un menca más. Pues, tengo que hacer un rosario con sus dientes de marfil para que pueda ir sobre tu cuenta divina. Yo penso que la gent està super disposada a fer coses així, perquè també normalment a mi el que em compten és que no es troben llocs o espais on puguin fer aquest tipus de feina, de tasques, on la gent pugui participar d'aquesta forma. Gent gran que pugui estar amb nens, amb joves, amb persones amb problemes de tipus mentals o altres problemes. Bueno, pues les dones immigrants és un grup de dones àrabs que volen fer una associació que sigui de dones immigrants en general, totes les dones, i bueno, des d'aquí se les està donant l'espai perquè puguin vindre a aprendre noves tecnologies i també perquè puguin crear aquesta associació que sigui, bueno, una retribució cap al poble. I bueno, se les està recolzant en tot el que és documentació i, bueno, una guia, no?, a l'hora de fer l'associació. Bueno, la reacció normalment venen amb por i venen, no sé, com el que va a un lloc i que no sap què passarà, no? En aquest moment penso que nosaltres, els dinamitzadors, tenim, bueno, pues, tota la possibilitat de fer-los sentir-se com a casa i donar-los una bona acollida, que se sentin bé, fer-li les coses molt fàcils, ser sobretot molt acollidors i fer-los veure que, bueno, que les noves tecnologies estan ahí tan a prop que és molt senzill arribar a elles, no? O sigui, que a vegades jo explico el primer dia, no? És que només és donar-li un clic en un lloc, no? I ja entrem a internet, ja estem només amb un clic. I bueno, és així, no? Fer-los veure que s'ho poden passar molt bé aprenent. Estem en un món que tot està canviant molt ràpid i també, bueno, sobretot en el món tecnològic, i hem d'anar, no?, així, sempre mirant de fer coses noves. Jo segueixo en la línia de la música, de l'artístic, i ara tenim pensat un projecte amb el meu company Arnau de fer amb nens una barreja de cultures, no?, un intercanvi de cultures. O sigui, seria ja més algo intercultural. I tinc un grupet de nens catalans que ensenyaran una cançó a un grupet de nens àrabs i els nens àrabs li ensenyaran una cançó àrab. Aquesta cançó la intentaré portar jo seré la solista en realitat i ells faran l'estribillo perquè és molt complicada la cançó àrab perquè la puguin aprendre tota sencera, però l'estribillo està molt bé, ja s'ho saben i ja la canten superbé. Aquest és un projecte i després, bueno, tinc també el projecte d'intentar fer un banc del temps. Això seria en col·laboració d'alguna persona voluntària. Penso que també seria algo molt positiu per Sant Vicenç. Bueno, jo penso que en 3 anys que porto, pues el punt funciona amb tota normalitat. Penso que he pogut anar més enllà d'una alfabetització, no?, digital. Penso que s'estan fent molta feina en tot el que és el tema de cohesió social. Tenim aquí persones amb discapacitat mental, venen 2 grups de Sant Vicent, un de joves i un de persones ja adultes i grans. I bueno, el treball amb la discapacitat aquí en el punt és molt important, perquè fem treballs d'intentar normalitzar, no?, aquesta situació dins de grups normalitzats, clar, entre cometes, no?